Doncs estem a la plaça Tetuán, al seu pas pel passeig de Sant Joan, que hi ha un dels carrers bici més utilitzats de la ciutat, i veiem que tot just a lo que és la plaça no està resolt el carril bici perquè t'envia a lo que és la part de la zona del parc, on estableix un conflicte amb la mateixa bici perquè entres en un sorral, amb la qual cosa hi ha risc de caure i és incòmode, sobretot per a un tipus de bicicleta que tingui la roda més fina, i també dona una molèstia als vianants perquè estàs envaint el seu espai natural, no? Aquí la gràcia és anar a treballar la part de la calçada, que tampoc està molt ben resolta, perquè en aquest cas hem de tenir que lamentar una mort precisament pel mateix cas que a l'Avinguda Paral·lel, on no hi ha un refugi express que et permeti fer els girs de forma còmoda i intuïtiva. D'aquesta forma, doncs, veiem que ja és un dels carrils bici amb més trànsit i aquesta és una de les obres més urgents que s'han de resoldre.